una de les coses que més m'ha cridat l'atenció de tota aquesta campanya és que m'ha fet recordar el fenomen aquest de la gorra, no? Vull dir, ens uneix, sempre que busques mitjans i sempre que busques activitats públiques tractes de buscar un nexe, no? Que junti tant la malaltia, els malalts, com les famílies, com la gent, no? I la gorra probablement és el més representatiu de tota aquesta història. Implica una malaltia com el càncer infantil, freqüentment associada amb la pèrdua de cabell, no? Però a mi potser el que sí que m'agradaria destacar és transformar tot això en una cosa positiva, no? Tant pels nens, que es troben junts i s'identifiquen, no? Com pels adults, com per tots els actes que s'han fet, com aquí veiem, no? Al llarg, a tot arreu de la geografia de Catalunya, no? Per mostrar aquest suport. I quina cosa més senzilla que una gorra, no? I des de fa anys, com a pla director d'oncologia, doncs ajudem també amb la mesura de les nostres possibilitats a que això es difongui i que d'alguna manera la societat senti uns dies, no? Vull dir, la necessitat de solidaritzar-se amb un problema de salut que estem millorant, però que encara ens queda un camí molt llarg a recórrer i molta feina per fer. Moltes gràcies i ànims.